Bueno, soc l'Arnau Marín, soc una persona de teatre, un ésser teatral, pot ser, i res, doncs em dedico fa molt temps a aquesta feina, a aquest ofici, i ara estic aquí a la Fènix fent El alimento de les mosques, aquest monòleg escrit per l'Eusebio Calonge, i bé, intentant gaudir de l'experiència que ja fa un parell i mig d'anys que faig. Doncs L'alimento de les mosques és un espectacle teatral que el que fa és parlar-nos d'un home que està reclòs. I és un home que explica la seva història amb uns fets bastant terribles, però alhora molt emocionants i que, d'alguna manera, intenta aconseguir que el públic, que la gent que ve a veure, l'empatitzi i visqui l'experiència d'aquest home reclòs. La direcció és del Borja Ruiz, que és un director del País Basc, que és un grandíssim director, amb qui ens hem entès perfectament. De fet, aquest és el primer d'una trilogia de monòlegs, també escrit per mateix autor, i amb qui hem gaudit perquè nosaltres entrenem el teatre de la mateixa manera. No creiem que hi hagi un director que no sigui actor o un actor que no sigui director. Nosaltres creiem que l'actor és creador de la mateixa manera que el director actua. Perquè defensar el teatre com a actor, si no l'has creat, és molt difícil. Et converteix en una espècie de titella que només repeteix estructures que li han demanat. I en aquest cas hem trobat tots. El personatge l'ha trobat jo, però l'he trobat al Borja, la direcció l'he trobada jo també amb el Borja i a l'inrevés. Ha estat un diàleg constant, com deia jo en broma, i ara que no em sent el Borja, que nosaltres no assajàvem, nosaltres fèiem l'amor, que per tant és bonic i ha estat un procés preciós. Amb el Borja ens entenem perfectament, perquè tenim una visió general igual. L'Eusebio Calonge és un tòtem del teatre que per coses de la vida ens vam conèixer ell i jo, que era referència pel Borja i per mi. Llavors, un dia m'escriu un WhatsApp i em diu: Arnau, t'he enviado una cosa, perquè ell sabia que nosaltres volíem fer un monòleg i ell ens va escriure un monòleg, ens va regalar aquest monòleg, que és un monòleg preciós, però que és un monòleg que és un poema. Llavors, no és que haguem treballat amb ell directament, perquè ell, ja directament en el monòleg, ens va enviar també una carta preciosa explicant-nos de quina manera ell creia que el teatre s'havia de jugar, però sense dir-nos de quina manera havíem d'enfrontar-nos a aquest text. I tot i que dic que no ha estat amb nosaltres físicament i tal, sí que aquesta carta sempre l'hem tingut al damunt i és un acte de bellesa màxima, perquè l'Eusebio ha escrit d'una manera totalment meravellosa i té una capacitat de copsar la metàfora de la vida i del teatre amb una frase, i ell sempre ha estat, perquè ha estat en el procés i ha estat des de fa anys a les nostres esquenes, amb el Borja i amb mi, que sempre, jo des dels 18 anys que vaig veure la Zaranda, segueixo enamorat d'aquest tipus de teatre, per tant, tenir-lo un costat l'hem tingut. M'enfronta amb fantasmes, i això és interessant, i el procés per arribar-hi, per arribar fins on estic, ha estat un procés on hi ha hagut de patir per intentar entendre aquesta animalada, no? Però com penso en tot treball teatral, hi ha una aproximació on et despulles i on et vesteixes del que creus que pot ser aquest personatge, i alhora et vas distanciant per poder-ho fer amb tota l'objectivitat possible i també amb tota l'emoció possible. No amb l'emoció teva, sinó amb la que neix del moment, no amb la teva com a actor. I llavors hem estat per molts teatres del País Basc, també a Sevilla, València, per Itàlia, hem estat a Roma, Florència. Aquí a Barcelona ja vam fer temporada a la Gleva, que va anar molt bé, i ara tornem a la Fènix, que creiem que també està anant molt bé perquè colpegi. És un gustasso fer-ho a la Fènix perquè ens apropem al públic de manera real, perquè a la Sala Fènix hi ha amor pel teatre. I això és un arrelavis, perquè no és un... Jo no em sento en un teatre on es mercantilitza el nostre art, sinó on s'estima el nostre art, amb les dificultats que hi ha i amb les dificultats que té un teatre en general per viure, però un teatre gestit així petit, que intenta barallar-se amb monstres, però ell està aquí lluitant. I això és molt bonic, perquè jo em sento, i nosaltres ens sentim gent de teatre, que estimem l'ofici per damunt del producte. I a la Fènix ens sentim així. Jo crec que perquè l'aposta, tant escènica com actoral, és bastant
potent, i perquè nosaltres el que intentem amb aquest espectacle, i crec que de vegades ho aconseguim, de vegades no, evidentment, o depèn de la persona, però treballem amb la idea d'un teatre de la commoció, un teatre que toqui, un teatre que travessi emocionalment per arribar a la reflexió, i perquè posem davant del públic una espècie de mirall on veuen, o intentem que vegin, les dificultats de viure en un món tan opressor o tan esclafant. Sobretot crec que és aquesta cosa de commoure. Nosaltres intentem commoure des de l'aposta actoral precisa, profunda i això, on no es maga ni l'emoció ni la fisicalitat, on l'actor és viu, on l'actor palpita i on el públic intentem palpiti i visqui amb ell.